Brasil, Camilo. Violinista originari d'Almaty, en Pakistan, i criat a Sant Petersburg. Va començar la seva formació musical en 2006 a l'Escola Especialitzada de Música del Conservatori Estatal de Sant Petersburg. Va continuar els seus estudis en el Conservatori Estatal de Moscou i més tard en el Mozarteum de Salzburg. Posteriorment es va matricular al Conservatori Haydn i actualment estudia a la Universitat de Música i Arts Escèniques de Viena amb Albena Danilova. Ha participat en classes magistrals amb reconeguts professors com Pierre Amiral, Nikolai Snyder i Maxim Fedotov, entre altres. Ha actuat en prestigioses sales d'Europa i Rússia, incloent-hi la Catedral de Salzburg, el Palau Mirabel, el Music Bell i el Konzerthaus de Viena, el Festspielhaus de Salzburgo i el Conservatori de Moscou, entre altres. A gener del 2025 va actuar davant del Papa Francesc a Roma i com a solista ha tocat amb diverses orquestres sinfòniques destacades i ha sigut premiat en concursos internacionals com el Viva Palette, en Boravinsky, el concurs de violí d'Astana i el concurs Simi-Es de Moscou. També ha desenvolupat una carrera com a orquestador participant de l'Acadèmia Grafenets i la Gustav Mahler Academy en 2023, col·laborant amb diverses orquestres. Avui ha escollit per a interpretar amb l'Orquestra de València l'obra d'Antonín Dvořák, Concert per a violí i orquestra en la menor opus 53. Amb tots vostès, Gerasil Camí, amb l'Orquestra de València, baix a la batuta del director Josep Fill. Thank you.